Sí, aquesta frase de que per a l'emprenedoria és important aprendre dels errors és crec que fonamentalment generalitzable a qualsevol àmbit, professional o personal. Evidentment, quan cometem errors o quan aprenem dels errors dels altres és quan jo crec que millorem els processos i els productes i els serveis, no? Llavors, entendre el per què hi ha hagut un problema, el per què no ha funcionat la primera vegada i poder esbrinar una solució és realment el procés iteratiu de l'emprenedoria o de qualsevol altre desenvolupament tecnològic. Crec que és important entendre, i per això també una mica el que parlàvem de les comunitats, quins errors s'han comès abans, no? I mentre hi ha errors que són impossibles de poder anticipar, n'hi ha molts d'altres que no s'han de reproduir. Allò, el típic de no repetir els errors dels altres és molt important. Nosaltres tampoc creiem ben bé, no? El dir, hem de tenir errors per poder aprendre i serem exitosos després. No cal cometre errors si un no els necessita fer, no? Llavors, no és una condició necessària per l'èxit, sinó que és una condició simplement d'acceptació que en el procés, durant el procés, hi haurà errors, hi haurà problemes que s'hauran de resoldre. Aquests problemes s'han de resoldre si són genuïns en el nostre parer, en el nostre àmbit en el qual volem emprendre, però si són models, per exemple, d'entendre que un negoci no s'havia fet o s'havia intentat i ho podem aprendre d'altres casos que hi han estat abans, d'altres persones que han estat allà, si és un problema de financiació que no la trobem i podem parlar amb gent que ho ha fet abans, crec que tot això es pot accelerar. I el que crec que molts d'aquests esforços, el que hem après en els darrers, quan hem parlat 14-15 anys, és que aquests esforços es poden augmentar i suplementar de manera molt important des d'institucions com la nostra o com qualsevol que està en aquest àmbit que li interessa la innovació i l'impacte translacional. Crec que això es pot accelerar de manera molt, molt important per l'emprenedor i que l'ajuda a desenvolupar i a impactar al final la societat en general.